La 25a mitja marató de Terrassa canviarà part del seu recorregut. Menys pujades, una arribada en baixada i un traçat molt més atractiu per intentar de nou assaltar el rècord i apropar-se a l'hora en la prova masculina. L'objectiu no és un altre que convertir la cita carenca en una de les millors d'Europa. Aquesta és la novetat més important que el president de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa, David Otero, ha traslladat a l'alcalde Jordi Ballar i a la regidora d'Esports, Sarai Gascón. El circuit evitarà el barri de Can Roca, estalviant així part del desnivell positiu ja característic i aquest cop traspassarà la riera de les Arenes per anar pels barris de la Grípia i Sant Llorenç. S'escurçarà també el tram per la Ronda de Ponent i els últims 3 quilòmetres seran en baixada per l'avinguda de Josep Tarradellas i la Rambla d'Ègara, fins a arribar al Parc dels Catalans, que es manté com a punt de sortida i arribada. Durant aquest traçat final, els corredors passaran per diferents arcs amb sistema LED. Tot un seguit de canvis per atraure els millors fondistes i rebaixar uns temps que ara mateix estan en 1:02:28 la masculina i en 1:10:35 la femenina, aconseguits en l'edició d'enguany per Mike Boyd i Nancy Shepleting. A més, tots els participants que completin els poc més de 21 quilòmetres en rebran una medalla de finisher especial d'aquesta 25a edició. L'objectiu de l'organització és superar els 4.000 atletes entre la mitja i la Santi Centelles de 5 quilòmetres. La presentació de la prova, que es disputarà el 26 de gener, serà a la FAC. També hi haurà diferents activitats paral·leles els dies previs a la cursa.